Hola, bona tarda. Sóc el Juancho. Molt de vosaltres ja em coneixeu. Sóc el responsable de serveis generals del club i director de l'estiu. Com bé sabeu, estem pendents de que les autoritats sanitàries ens permetin obrir el club. En aquest sentit, us volem explicar com serà la nova obertura de l'ETA. Horari i normes d'accés. L'horari d'obertura del club serà de 8 a 22 hores, tots els dies de la setmana. Només podran accedir al club els socis i sòcies que hagin realitzat reserva prèvia per jugar a tennis o pàdel individual, rebre classes de tennis o pàdel i pels serveis d'estètica i fisioteràpia. Haureu d'entrar al club només 20 minuts abans de la reserva realitzada i haureu de marxar un cop acabada l'activitat. Heu de venir preparats i canviats a casa, ja que els vestidors romandran tancats. Us permetrem entrar un cop a les taquilles per agafar el material necessari, però porteu-ho tot, la bossa, la tovallola i l'aigua. Podreu accedir a peu o en vehicle. Un cop arribeu a l'entrada, us rebrà un company que us prendrà la temperatura, comprovarà la vostra reserva i us informarà de la normativa. Els menors de 16 anys hauran de venir a jugar amb el pare. Reserva de pistes. Per poder venir a jugar a les nostres instal·lacions, abans haureu de fer una reserva al número de telèfon que veieu en pantalla. Les nostres companyes us informaran del dia, hora i pista que us toca jugar i vosaltres haureu de dir les dues persones que disputaran aquell partit. Per començar a fer les reserves podeu fer-ho dissabte i diumenge. Normes de seguretat. És indispensable mantenir la distància de seguretat de 2 metres amb tothom. Al club disposareu de gel hidroalcohòlic per totes les instal·lacions, incloses les pistes de tennis i de pàdel. Serà obligatori rentar-se les mans abans i després de realitzar l'activitat. Si penseu que sou persones vulnerables, parleu amb el vostre metge abans de venir al club. Davant del dubte, truqueu a l'ETA. Potser comuniquem una mica, però trobarem una manera de parlar amb vosaltres. Benvinguts de nou a casa vostra.